Guspires siderals en totes direccions, missatges invisibles, espurnes que cauen transparents a l'herba. Mar de pins, onades de resines, estores de silenci net, sorra sota bosc i aire, caminant les petjades de la llum. La silueta del cos, els clarobscurs del capvespre, de porpre roig l'encís solar que s'apaga i els núvols que transporten el pes inesgotable dels somnis, l'ombra que ens iguala. En els suburbis del cor s'escalfen indigents de sols caiguts en fogueres, nòmades, deserts, rostres mutants de llum.